Hi ha una barrera que no es pot traspassar sense que això tinga conseqüències, que és la de la indecència. I el que ha fet Pedro Sánchez aquests dies és una autèntica presa de pèl, un ús dels mitjans institucionals per a fer una maniobra partidista en plena campanya electoral que simplement no té precedents. Això és molt greu. Cal ser clar, però, la història del Partit Socialista al llarg de la transició espanyola i la del propi Pedro Sánchez no predisposen a creure que ells, de cap de les maneres, puguen regenerar res de res. Tot això de que ara acusen al PP i a l'extrema dreta ho han estat fent ells també durant tots aquests anys. Per tant, no va d'insults ni d'agressions. Això no va de clavegueres. Això només va del càlcul electoral, d'intentar catapultar a Catalunya el pitjor candidat que ha presentat mai el PSC al llarg de la seva història i d'intentar frenar una derrota segura en les eleccions europees. En conseqüència, el que toca, el que cal ara és una resposta catalana clara i contundent també a les urnes.